Bon vespre. S'esgota el temps quan falten 24 hores perquè acabi el termini per presentar les coalicions de partits que concorreran a les eleccions del 26 de juny. Les posicions de Més i Podem continuen enrocades. El partit d'Alberto Jarabo ha convocat una assemblea que es troba reunida en aquests moments per escoltar l'opinió dels militants. Una vegada acabada aquesta trobada, es reunirà l'executiva de la formació per valorar una contraproposta. Segons confirmen des de la formació morada, no hi haurà cap contacte amb Més al Manco fins demà de matí. Mentrestant, el Partit Socialista han aprovat avui les candidatures al Congrés. Pere Joan Pons, cap de gabinet de la presidenta Francina Armengol, serà el cap de llista en substitució de Ramon Socies. També el Partit Popular podria anunciar avui el nom del substitut de Mateu Isern per encapçalar la llista al Congrés. La Junta Directiva Regional està reunida en aquests moments. Hi ha més notícies que vos resumim a continuació en titulars. Començant. Investiguen la mort d'un home a Santa Ponça presumptament a mans de la seva exparella. Ha passat aquesta matinada passada. L'agressor hauria irromput el domicili de la parella, hauria pegat un tir a la víctima i després s'hauria suïcidat. Segons la Guàrdia Civil, no hi havia cap denúncia prèvia per amenaça. Queda en llibertat, però imputada per homicidi imprudent, l'auxiliar d'infermeria de la residència de Can Blai. La dona ha declarat avui davant la jutgessa per la mort d'una interna a principis del mes d'abril. Segons la investigació, l'auxiliar va canviar la dieta a la interna, que va morir ofegada a canvi pel canvi d'alimentació. Alberto Ruiz Gallardón diu que no va ser informat que Iñaki Urdangarín percebia retribucions per col·laborar amb la candidatura de Madrid 2016. L'exbatlle de Madrid i exministre de Justícia ha declarat avui el judici pel cas Nós. També ho han fet l'excap de la Casa del Rei, Fernando Almansa, i l'exsecretari d'Estat per a l'Esport, Jaime Lisabeski. I així ha presentat Pedro Sánchez la que serà la número 2 per Madrid de la llista del Partit Socialista. La jutgessa Margarita Robles, membre del Tribunal Suprem, torna a la política 20 anys després de formar part del govern de Felipe González. Mentrestant, Podem i Esquerra Unida, victòria esclatant del sí a la coalició d'esquerres. El papa francès que obri la porta perquè les dones puguin casar i batejar. Accepta estudiar que les dones puguin ser ordenades diaques, grau immediatament inferior al sacerdoci, i per això es crearà una comissió oficial que determini l'abast del diaconat. El temps d'esport bon vespre ha patit, ha suat, ha remuntat, ha necessitat 3 sets, però finalment Rafael Nadal s'ha classificat per als quarts de final del Masters 1000 de Roma. El tenista balear ha superat avui a hora baixa Nick Kyrgios per 6-7, 6-2 i 6-4 en 2 hores i 40 minuts de partit. El manacorí ha perdut la primera mànega, però ha sabut reaccionar a temps. El seu rival de demà a quarts sortirà del partit que ara mateix disputen Novak Djokovic i Tomàs Bellucci. La gran sorpresa de la jornada a Roma ha estat l'eliminació de Roger Federer. En futbol, avui Fernando Vázquez ens ha sorprès. El tècnic del Mallorca s'ha passat tot l'entrenament de l'equip assegut a la banqueta, allunyat dels jugadors i sense donar cap instrucció.